tapi perquè fa molt de fred. S'està nevant en el carrer. Sí, la Nela ja ho ha vist. Ja veurem si podem fer el passacarrer fins a Sant Molí per a fer la nostra presentació. Oh, perquè està nevant el dia de la meva presentació. Perquè una personeta molt especial està treballant. Molt especial. Sí. Com encara tenim temps, fins hasta que vinga per nosaltres la banda de música per a fer el passacarrer, la Yaya te va contar una historieta molt bonica. Una historieta de la creació de la neu en aquest poble i d'un faller molt, molt, molt especial. Vale, Yaya. Ale, pues vine, que la Yaya te la va contar. Fa molt de temps, a aquest mateix poble ja hi havia falles als nostres carrers. I tal i com fem ara, ja teníem tots els actes dels que disfrutem avui en dia. La presentació de les falleres majors, la proclamació, els passacarrers, les cavalcades del ninot, l'entrega de premis i, per supost, les arreplegades. Vinga, Paco, que anem a casa a almorzar, que tinc una fam i fa 2 hores que estem per allà pujant i baixant escales. Sí, clar. Sobretot tu, Pepe, que no t'has menjat del costat de la botella casalla. És que, Paco, fa molt de fred. Bueno, què? Arrepleguem o què? Sí, però quin morro tens? Serà que no t'agraden a tu les arreplegades? Per la casalleta. A més, per això estan els xiquets i la joventut de la falla. Pa que puja i baixa escales. Vinga, va, anem, que ja van tots cap al casal. Bueno, espera, crec que a això les falta Anna, però mira, ja ve per ahí. Vinga, Anna, que serà l'almorzar. Che, esmorzar ja? Si fa no res que hem començat la replega. No res diu. Més de 2 hores portem amunt i avall per totes les escales del barri. Però tindràs morro, si no t'has menjat al costat de la botella de casalla. Per això tenim que anar al casal, perquè esta està acabant si n'hi ha que agarrar una altra. Mare de Déu. Mira, si a soles queden 2 cases ahí al fons del carrer. Vaig, l'entregué les banderetes, li demane la voluntat per a la falla i torne de seguida. No, a aquestes cases no cal que vagis, si no viu ningú. Que sí, home, que una d'elles m'ha poregut vore llum. Vaig i pregunte. Que no, que serà l'almorzar i serà no val res. Però que gurrumino eres, Pepe. Aneu-se'n vosaltres. Vaig, demane la voluntat per a la falla i torne de seguida. Bé, però no tardes, que es quedaran sense entrepà i sense pernil. Oh, tu per això no patisques, que ma mare de segur me ho ha preparat. I de llonganisses i pisto, que t'enteres. De segur que sí, perquè l'ha vista jo i no m'ho deixat ni olorar-les. Ah, clar. Bé, serem nosaltres. Ale, au. Ja el vegem allí. I no tardes. Que no vaig Au, a tardar, Paco, redé. au, deixa-la. Au. La mar la xiqueta després. Vale. Hola,
Hola? La voluntat per a la falla? Hola? Hola? Hola, la voluntat per a la falla, per favor. ¿Qué? La voluntat per a la falla. ¿Qué es la voluntad para la falla? Pues que jo te done les banderetes i els llibrets i mos dones dinerets per fer la festa. Per lo menos pagan les banderes. La voluntat són 5 euros. Però m'has trencat les banderes, me les tens que pagar. Bueno, i ara què fem? Me les tens que pagar, són 5 euros. ¿De qué parla este llibre? Com que este llibre de què parla? Això és el nostre llibret. Ahí hice les fotos de les falleres majors, els esbossos de la nostra falla, els noms de tots els fallers. Un resum de tot el que fem en tot l'any. Però me tens que pagar les banderes, 5 euros. Que no tinc diners. I ara què fem? Si me les has trencat? No ho sé, però m'agrada el que veig així. Tu me ho explicaries? Clar que sí, jo te ho explique, però me vas a pagar els 5 euros o no? Si vols, passa i me contes tot això de què va el llibre i ja veurem com fem per a pagar-te les banderes. Dins de l'àmplia casa, Eduard va sentir tota l'explicació d'Anna del que era la falla. Tot el conjunt d'actes, les diferents activitats, els càrrecs i sobretot el que implica ser faller. Eduard, perplexe, sentia tota l'explicació atònit i ple de curiositat, ja que mai havia eixit de casa i no sabia tot el que li esperava fora. Quan Anna va acabar la seva explicació, Eduard va voler compartir en ella part de la seva vida també, explicant-li a què es dedicava i la va dur a una part molt especial de sa casa. Ni tropezaràs. Ai, mare, per favor. Confia en mi. És que estic molt nerviosa. Mira, ja hem arribat. Fica't així i no em mereixes. Te'n vas? Ara te vaig a deixar a soles. Ai, mare. Tens que confiar en mi, eh? Bé. Tu contaràs fins a 10 i després pegues la volta. Mare de Déu, quina intriga m'estan fent. Però bé, començaré a comptar. 1, 2, 3, 4,
Eduard, això és una meravella. No tinc paraules. No pot ser. Això és el que em dedique així a ma casa. Jo faig la neu d'aquest poble. Tot això té que conèixer-lo tot el món. A la gent li agradaria veure tot el que tu fas. Pot ser. Però... em dóna por. De què? Em dóna por que la gent no m'accepti això. O que no li agrada el que faig. Això és impossible. Això no pot ser. I, a més, estic pensant una coseta. Què penses? Se m'està ocorrint una idea que de segur va donar molt bon resultat. Segur. I en què estàs pensant? Mira, anem a fer una festa, així, a ta casa. Una festa grandiosa, a la que anem a convidar a tota la meua falla, per a que et coneguen i coneguen tot el teu treball. I, sobretot, tu conegues el que és la Germanor Fallera i la festa més bonica del món. Però una festa així, a ma casa? Clar, tu no te preocupes que jo m'encarregue de tot. Tu em deixes? Sí, clar, però voldran vindre tots els teus amics? Mare, si voldran vindre. Tu prepares si menjar i beguda i veuràs si la Germanor Fallera flora, sense cagar-vos. Bé, confio en tu. Ja me diràs el primer que tenim que fer. Sí, el primer lloc tindrem que convidar als màxims representants de tots nosaltres. Són els que porten capdavant la nostra comissió, el cap visible de la falla i els que acompanyen a tots els actes a nostres falleres majors. T'estic parlant del president infantil i del president major. I, a més, anem a convidar també als emblemes de la nostra comissió, els nostres estàndards, perquè, a més, aprofitem que enguany és el 35 aniversari de la nostra falla. I així donem un poquet d'ambient, així, a ta casa i a la nostra festa, te pareix? Me pareix molt bé. President infantil de la falla El Racholar, per a l'any 2015, Xiquet, Pablo, López i Rivera. President de la falla El Racholar, per a l'any 2015, José Felipe, López i Lázaro. Has vist? Una vegada tenim així els nostres convidats, només mos falta cridar a les falleres majors de l'any passat. L'any passat? Que cada any són unes noves? Sí, cada any una xiqueta i una dona són nomenades falleres majors per a representar a la nostra falla per tot el poble. Ah, això està molt bé. Així totes les falleres poden ser fallera major alguna vegada en la vida. Si els agrada. Sí que sol agradar. De fet, ningú vol que s'acabi el seu regnat, però tot té el seu fi. Anem a aprofitar la teua festa i anem a cridar a les falleres majors de l'any 2014 per a que puguen vindre i ficar el record del seu regnat. Fallera major infantil 2014, Xiqueta, Natàlia, Torres i Martí.
Fallera Major de l'any 2014, senyora Lorena Martí i Castro. Una vegada tenim ací dalt convidats els màxims representants de l'exercici passat, arriba el torn de que les falleres majors pengen el corbatí amb el que obsequien al seu estandard com a record del seu regnat. En primer lloc serà Natàlia Torres i Martí, fallera major infantil 2014. Seguidament, sa mare Lorena Martí i Castro, fallera major 2014. Seguidament, els presidents obsequiaran a les falleres majors amb un bonic ram de flors i les despediran per a que puguen ocupar el seu nou càrrec a les Corts d'Honor de les Falleres Majors de Benetússer 2015. Fallera Major Infantil 2014, xiqueta Natàlia Torres i Martí. Fallera Major 2014, senyora Lorena Martí i Castro. Ana, una coseta. Dis-me, Perle. Me dona compte de que les falleres dugueu un tratge molt artesanal i un pentinat de lo més carregat. Sí, és un tratge aixina com molt barroco, inspirat en els segles XVIII i XIX. Tu per què me dius això? Perquè estic pensant una coseta... Tu me presentaries a ta mare? A ma mare? Per a què? Tu confies en mi? Uf, ara mateixa no sé què pensar, però bé, sí, tindré que confiar. Doncs anem i me la presentes. Pues per ací, vine, per ací.
Mamà, Dime, filla, què vols? No has vengut a remossar de la replegada? no, després te contes que te vull presentar a una persona. Sí, a la sorpresa. Després del sofoco i de reposar-se, Eduard li va explicar a la mare d'Anna el seu xicotet pla per a portar a la festa fallera. La mare d'Anna, no molt convençuda, va accedir als plans d'Eduard i es fica a les seues mans. Bé, més bé a les seues tisores. ¡Qué maravilla! Estoy preciosa. ¿Sabes qué? Que te vas a contratar para toda la semana fallera, perquè m'ha encantat. És una meravella. Gràcies. M'agrada molt fer treballs manuals i artesanals. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Ha sigut una meravella. Estic superencantat. Gràcies. Adeu. No et mogues perquè vaig a cridar a les meues amigues per a que les pentines per a la teua festa. De seguida torne. Al poc de rato varen aparèixer un parell d'amigues de la falla d'Anna, que es varen ficar davant d'Eduard per a que éste les pentinara ben guapes per a la festa. Una vegada totes i cadascuna de les dones de la falla estan ben arreglades, pentinades i vestides, sols falta convidar a tota la comissió de la falla al Ratxolar a que vinga a la festa d'Eduard. I com no podia ser d'una altra forma, totes les famílies estan convidades a aquesta festa, des dels més menuts fins als més majors. Així que amb el permís de l'amo de la casa anem a començar a cridar a totes les famílies així reunides.